bona tarda. Disculpeu una mica pel, pel retard. Abans de començar, m'agradaria agrair al comitè científic que ha escollit doncs, l'estudi que ara presentaré doncs, per poder ser presentat oral. I també li volia agrair doncs, l'oportunitat de poder compartir aquesta taula amb totes les persones que avui exposaran, perquè crec que entre totes doncs, podem aportar no?, coses interessants a el que estem fent. El que jo us presentaré serà un estudi que es diu Canvis cognitius i estructurals cerebrals associats a biomarcadors de patologia vascular cerebral. Aquest estudi està integrat en un projecte que es diu el projecte Barcelona-Àsia Neuropsicologia i el que intentem en aquest estudi és estudiar la relació entre els factors de risc vascular, la, la, la terosclerosi intracranial i la patologia vascular subclínica amb la cognició i estudia quins són els mecanismes biològics subjacents en aquesta relació. Aquest estudi l'hem publicat recentment, ara el 2012, a la revista Neurobiology of Aging. Mm. Com ho puc fer per anar passant? Bé, ehm... Per començar, us voldria explicar doncs, que, tal com vosaltres sabeu, la disfunció vascular contribueix de forma important al deteriorament cognitiu i a la demència. Sembla que la patologia vascular cerebral protegeix uns canvis en l'estructura del cervell, ja sigui a nivell de substància gris com també de substància blanca, que acaba produint un deteriorament cognitiu. I aquests canvis cognitius impliquen en tot el seu rang, des de canvis molt subtils en persones que d'altra manera presentarien un funcionament normal a mild cognitive impairment fins a la demència. De fet, hi ha molts estudis que ja han demostrat que els factors de risc vascular s'associen a un major risc no només de deteriorament cognitiu de tipus vascular, sinó també a la malaltia d'Alzheimer. Per què és important això? Doncs els factors de risc escolar són tractables i per tant sembla que podria ser una possible via per prevenir, posposar o fins i tot mitigar el deteriorament cognitiu associat a la patologia vascular cerebral. En aquest sentit, identificar aquelles persones amb més risc pot ser doncs, de, gran, de gran importància. Els biomarcadors s'han proposat com a possibles eines pel diagnòstic precoç de la patologia vascular cerebral i el conseqüent o subseqüent deteriorament cognitiu. De biomarcadors n'hi ha de dos grans tipus. Hi ha els marcadors de morfologia, que el que fan és eh, reflexar l'estat de la malaltia i la seva progressió, i els marcadors de patofisiologia, que el que ens indiquen més és la, la seva etiologia subjacent. Entre els marcadors de morfologia trobem l'atrofia de substància grisa i la degeneració de substància blanca, principalment, i a nivell de patofisiologia tenim els marcadors de líquid cefalorraquidi i els marcadors en plasma. Els marcadors de patologia vascular cerebral, en concret, ja s'han relacionat amb patologia vascular eh, de petit vas, amb infarts llaconars, amb lesions de substància blanca. Hi ha un únic estudi que ha emparat la tècnica de BTI i ha mostrat que també es relacionen amb una pèrdua d'integritat de substància blanca i també s'han relacionat amb dèficits cognitius. No obstant, aquesta relació no és clara, perquè alguns altres estudis no han aconseguit replicar aquestes, aquestes troballes. Nosaltres ens centrarem en dos tipus de biomarcadors vasculars, els d'inflamació i els de trombosi vascular. Per què? Perquè estudis previs del nostre grup han mostrat que estan relacionats amb un major risc de terosclerosi asimptomàtica i patologia vascular subclínica. En aquest sentit, el que hem fet és analitzar la relació entre aquests biomarcadors, canvis estructurals cerebrals i la cognició. La nostra hipòtesi, evidentment, és que un augment d'aquests biomarcadors indicadors de patologia vascular estan relacionats amb canvis estructurals i de cognició. Molt important és que en aquest estudi en persones asimptomàtiques encara, tant a nivell vascular, per tant no han tingut cap història ni dictus, ni de patologia vascular coronària, ni tenen un deteriorament cognitiu. Per tant, el que volem és agafar els estadis més, més, més precoços. La mostra s'han seleccionat 86 pacients participants de l'estudi Barcelona-Àsia. Com us he comentat, aquest estudi eh, no només implica, és un estudi col·laboratiu que implica 28 centres d'atenció primària de la regió barcelonès Nord-Maresma, l'Hospital Germans Trias i Pujol i la Universitat de Barcelona. En concret, tenim una població de referència de 600.000 persones i l'estudi Barcelona Àsia és un estudi de base poblacional que inclou 933 persones. Aquestes es van visitar a l'Hospital Germans Tries i Pujol, se'ls va fer un estudi de Doppler, una visita clínica i una anàlisi en el qual també es van extreure els biomarcadors. Aquestes persones es van cridar també per fer un estudi neuropsicològic i es va seleccionar una submostra de 100 persones entre 50 i 65 anys que el que van fer va ser també un estudi de ressonància magnètica. Després d'excloure aquells que podien tenir alguna patologia inflamatòria de tipus no vascular, com per exemple una neoplàsia activa, ens vam quedar amb la mostra final de 86 subjectes. Com a biomarcadors d'inflamació vam escollir la proteïna C reactiva i la resistina i com a marcadors de trombosi vascular, la lipoproteïna A i el plasminogen activator inhibitor 1. Aquests biomarcadors els vam seleccionar també en base a estudis previs del nostre grup. De les proves neuropsicològiques que es van administrar, totes les puntuacions directes les vam, les vam transformar a puntuacions Z i les vam agrupar en diferents dominis cognitius que són els que tenen reflexats aquí. A nivell de neuroimatge, els canvis regionals de substància grisa els vam analitzar a partir de les imatges de ressonància magnètica en T1, els vam, els vam analitzar amb la tècnica de voxel-based morphometry. Els canvis d'integritat de substància blanca, per això vam, vam emprar les imatges de TTI i les vam analitzar mitjançant un TDSS i vam quantificar les lesions de substància blanca mitjançant l'escala Age-Related White Matter Changes, que permet donar una puntuació sobre el grau de de lesions vasculars de substància blanca. El que vam fer va ser, per veure la correlació entre biomarcadors i neuroimatge, tots els marcadors estructurals, el que vam fer va ser una correlació entre cada un dels biomarcadors, canvis de substància grisa, de valors d'EFA, que són els que ens indiquen els canvis de substància blanca, i del número o la puntuació en aquesta escala de substància blanca. A nivell de cognició també vam fer una, uns anàlisis de regressió lineal per veure la relació entre cada un dels biomarcadors i els diferents dominis cognitius. Què ens indiquen els resultats? A nivell estructural, vam veure que els biomarcadors, en concret la proteïna C-reactiva i PAI-1, es relacionaven amb una pèrdua d'integritat de substància blanca. En concret, era en els tractes fronto-subcorticals i les vies associatives. Cap dels biomarcadors es va relacionar amb les ions de substància blanca mesurades a partir d'aquesta escala que és l'Age-Related White Matter Changes i pel que fa a substància grisa vam veure que també cap dels biomarcadors s'associava a canvis o pèrdua regional de substància gris. Per tant, se centrava tot en una... O sigui, els biomarcadors es relacionaven amb una pèrdua de substància blanca molt fina. A nivell cognitiu, PAI-1 també es va relacionar amb una pèrdua de eh, velocitat en conclusió, què ens indiquen aquests resultats? Doncs, ens permeten veure que els marcadors d'inflamació, en concret la proteïna C reactiva i de trombosi vascular, es relacionen amb una pèrdua d'integritat de substància blanca en persones importants asimptomàtiques, tant a nivell vascular com a nivell cognitiu. Aquestes vies, les vies afectades, són els tractes frontosubcorticals i les vies associatives. I això, aquest patró, el veiem també en estudis previs. Només és consistent els nostres resultats amb un únic estudi previ que es va fer amb la proteïna C reactiva i que es veuen canvis a nivell de la microestructura de substància blanca, és un patró molt similar al patró pel qual relacionat amb els factors de risc vascular i amb síndrome metabòlic. En segon lloc, també veiem que a PAI-1, que és un marcador de trombosi vascular, es relaciona una pèrdua de velocitat. I, com vostès ja saben, la velocitat és una prova altament sensible a l'afectació de substància blanca. Altres troballes que pensem que, tot i que no han sigut el més important, sí que cal destacar, és que cap dels biomarcadors es va relacionar amb lesions de substància blanca quantificades. Per què això? Les lesions de substància blanca són un marcador de patologia vascular subclínica. En aquest, en aquest cas, nosaltres tenim persones molt joves, entre 50 i 65 anys, amb una patologia molt, molt, molt lleu. Penseu que són persones d'un risc vascular baix, sense cap història, per tant, cap història d'accident clínic. Per tant, sembla que vam estudiar estadis molt, molt, molt primerencs de la patologia vascular cerebral i que, per tant, en aquests casos, la DTI semblaria una tècnica més sensible que aquestes lesions. Per altra banda, cap dels biomarcadors es va relacionar amb lesions de, de, en canvis de substància grisa i això és coherent amb els estudis que hi ha actualment en què es considera que eh, en aquests primers estadis s'afecta primer la substància blanca. Quins són els mecanismes, ja per acabar, quins són els mecanismes que ens podrien explicar aquestes associacions? Doncs sembla que la, tant la inflamació com la trombosi el que poden provocar és una disfunció endotelial, és a dir, que a la unitat neurovascular, allà on s'ajunta, on connecten les neurones amb el, amb el sistema circulatori, comença a ser disfuncional i hi ha una alteració del flux sanguini cerebral. Això produeix hipòxia a nivell local i una, una capacitat de, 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 de reparar-se de la substància blanca més, més deteriorada això produeix el dany de substància blanca que hem pogut observar i el deteriorament cognitiu. Amb tot això, doncs, acabo la meva presentació enfatitzant, sobretot, que sembla que aquests dos, aquestes dues vies, tant la inflamació com la trombosi vascular, podrien estar implicades en, en el deteriorament cognitiu de tipus vascular mitjançant una afectació de la substància blanca. Els volia agrair la seva atenció. I també volia aprofitar per agrair a tot l'equip de treball doncs, que ha fet possible aquest estudi. Moltes gràcies.